doncs intentar dir quines coses positives i quines negatives té. Experts en experiències turístiques, l'estratègia de la Masia de Castelló és el nom de la jornada que tindrà lloc aquest dissabte en aquest poble del municipi que va quedar deshabitat als anys 50. Aquesta jornada està organitzada per l'Associació Masia de Castelló amb la col·laboració de diverses entitats i fundacions. S'emmarca en l'elaboració de l'estratègia de dinamització turística de la Masia de Castelló, que s'està desenvolupant a càrrec d'Alba Font, geògrafa per la Universitat Rovira i Virgili, gràcies a un conveni de col·laboració educativa entre l'Ajuntament de Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant i la Facultat de Turisme i Geografia de la URB. Després de dos tallers participatius titulats Castelló com a espai turístic, que es van realitzar el 9 i el 29 de març, s'han avaluat tots els esdeveniments i activitats que es porten a terme en el dia a dia de Castelló i s'estan definint noves propostes que permetin dinamitzar aquest espai. La jornada, que s'inaugurarà a 9:45 del matí amb els parlaments de l'alcalde del municipi Alfons García i del president de l'associació Masia de Castelló Santi Nomen, es dividirà en tres blocs que permetran debatre sobre les noves tendències turístiques i donar visibilitat a la masia. El primer bloc, titulat La creació d'experiències turístiques, començarà a les 10 del matí amb la Marta Nelo, degana de la Facultat de Turisme i Geografia de la URB, que exposarà les noves necessitats i tendències del turisme, fent èmfasis en les possibilitats que ofereix un entorn rural i cultural com el de Castelló. El segon bloc, Fundació Patrimoni i Valor, comptarà amb l'exposició de dues experiències exitoses per part de la directora de la Fundació Mas Miró, Elena Juncosa, i del director gerent de la Fundació Castells Culturals de Catalunya, Ramon Orpinell. En aquest bloc també l'associació Masia de Castelló, representada pel Javi Castellví, soci de l'associació i assessor tributari, explicarà en quin moment es troba la creació de la nova fundació i el motiu de la seva creació. A les 4 de la tarda, després d'un tast de vins i d'un dinar a base de clotxes, es seguirà amb el darrer bloc, anomenat l'estratègia de la Masia de Castelló, en què es portarà a terme el tercer taller participatiu conduït per Alba Font sobre les noves propostes i estratègies de dinamització de Castelló. Serà el moment de definir-les o fins i tot per debatre'n de noves. Les persones interessades a assistir a aquesta jornada s'hi poden apuntar gratuïtament fins aquest dijous 25 d'abril.